bé sabeu, i així com ho va anunciar la setmana passada Jorge Rodríguez en la roda de premsa censurada, per cert, en la televisió municipal, el govern de Camps continua burlant-se de tots els ontinyentins i ontinyentines. Però el pitjor de tot és que INSA no fa res al respecte i permet que a Ontinyent existisca uns accessos financiats pel govern d'Espanya a un pont que no existeix i permet que existisca un teatre també financiat dels diners del Pla Zapatero sense butaques, així de còmic però així de trist. I no tenim pont i no tenim butaques perquè el PP de Camps i el d'INSA no volen. I el problema és que aquest ningunets constant del Partit Popular i la paràlisi de la senyora INSA l'estem pagant molt car els ciutadans d'Ontinyent. Però és que no sols es burla d'Ontinyent el govern de Camps, també ho fa el de la Diputació. I és que jo entenc que és difícil recolzar un govern com el que tenim a Ontinyent. Un govern, el de la senyora INSA, que sols sap que crear problemes i donar l'esquena a la gent. Però és que tot no és propaganda, trons i piules. Els ontinyentins no som ciutadans de segona, però malauradament les dades constaten que per al PP els veïns d'Ontinyent som de segona categoria. I això els socialistes no anem a parar de denunciar-ho, tot i que la senyora INSA no vulgui escoltar-ho i no vulgui que la gent s'entere a través de la televisió que paguem entre tots. Fa un any exactament, els socialistes ja anunciàrem el milionets patit per Ontinyent en el repartiment de les ajudes de la Diputació. I un any després, per desgràcia, així estem parlant del mateix. Novament, l'Ina INSA i el seu equip de govern es queden de braços creuats veient com en la distribució d'ajudes de la Diputació de València, en el pla de nuclis, pla d'actuació programada, pla de camins rurals i en els PEPOs, el pla provincial d'obres i serveis, a Xàtiva es destinen 274.574 euros i a Ontinyent 143.870 euros. És a dir, a Xàtiva es destinen uns 9,4 euros per habitant front als 3,8 euros per habitant que aplega Ontinyent. És a dir, sols amb aquests plans provincials, un xativí rep 2 vegades i mig més que un ontinyentí. Es veu que per al PP tots no som iguals. Què diferència amb el que ha fet Zapatero, que ha donat a tots el mateix? Perquè considera, evidentment, que ja que tenim els mateixos deures, també haurem de tindre els mateixos drets. I és que l'any passat va passar el mateix i l'anterior també. Es passa el mateix que amb els pressupostos de la Generalitat, això apareix ja el dia de la marmota. Senyores, per damunt de la propaganda i de la mentira estan les dades. Així que es pot afirmar que Ontinyent rebia més diners abans que ara amb l'Ina INSA. Això sí que és fort. Lògicament, com hem dit en altres ocasions, Ontinyent ha fet un pèssim negoci col·locant a l'Ina INSA en l'Ajuntament. I què fa el Partit Popular d'Ontinyent al respecte? Doncs res. Ja sabem que l'únic que hi saben és mirar cap a altre lloc o tirar-li la culpa a altres. Es veu que encara no s'han adonat que són govern. 3 anys després i encara estem esperant a que reaccionen. I miren, desgraciadament no he acabat amb les dades que demostren que efectivament INSA i el seu equip de govern són el pitjor negoci que hem pogut fer a Ontinyent. Si recorden, en novembre ja vam anunciar que la Diputació va destinar a Ontinyent 10 vegades menys que a Xàtiva per a obres en el patrimoni de la ciutat i en bandes de música. Concretament, Ontinyent rebrà en aquest tipus d'ajudes 80 cèntims per habitant front als 13 euros per habitant que rebrà Xàtiva. Així, el PP de l'Ina INSA torna a batre un rècord. Gràcies a la seva ineficàcia, un xativí rebrà 16 vegades més diners que un ontinyentí. Vamos, com si nosaltres no pagarem impostos. Però és que, este dissabte passat, ha aparegut al BOC la resolució definitiva d'aquestes mateixes ajudes que ja anunciarem en novembre. Hem confirmat el que ja sabíem i, com que també s'ha publicat les estimacions, hem pogut assabentar-nos que de 2 sol·licituds que l'Ajuntament d'Ontinyent va realitzar ens han desestimat les 2. Cal que es diga quantes sol·licituds han desestimat el senyor Rus? Com imaginaran? Cap. A nosaltres ens donen 4 duros i damunt ens racanegen amb allò que sol·licitem i mentrestant l'Ina INSA i Filiberto Tortosa fent de palmeros de Camps i Rus. Així que per a que tingueu una idea global,
Si no teníem prou amb el Consell de Camps, continuem veient com el govern de la senyora Insa es queda de braços creuats, observant novament com una ciutat veïna, com és Xàtiva, rep un total de 20,22 euros per habitant en ajudes de l'entitat provincial, front als 4,6 euros per habitant que rep Ontinyent. I això sols amb els plans dels que estem parlant ara. Vivim una marginació absoluta. Un ontinyentí rep més de 4 vegades menys que uno de Xàtiva. Però a l'Ina Insa això li importa poc. El que a ella li importa són les fotos i donar la tabarreta a Telelina, els parats, els problemes, les inversions, el futur d'Ontinyent, a ella li importa molt poc. El que és evident és que per al PP Ontinyent no és important. És una ciutat de segona, amb ciutadans de segona. I el pitjor de tot és que Insa i Tortosa no fan res al respecte. Miren, aquest mal humor i enfado permanent que ja caracteritza l'equip de la senyora Insa, caldria que l'utilitzaren per a reivindicar-li a Camps i a Rus el que a Ontinyent ens pertoca per dret. I què és l'únic que sabem fer? Tirar-li la culpa als anteriors governs o a Zapatero. Hi ha que tindre barra per fer-ho. 13 milions d'euros ha rebut Ontinyent del govern d'Espanya i encara tenen la cara de continuar venent que en ells no va la cosa. Però miren, per sort, ja queden menys per a les eleccions. Així que toca esperar. Res més i gràcies. Si teniu alguna pregunta o algun dubte... Les dues sol·licituds que havien presentat era sobre les bandes de música? Sí, era sobre, si vols exactament del DIC. Realment era la restauració d'un piano i una viola. De tota manera, aquesta informació no tinc cap problema que us l'enviaré. Era un piano de cua i una viola, restaurar-les, i en la parròquia de Santa Maria, restauració de les campanes. I les dues restauracions? Les estimades. Està publicat en el BOP de dissabte, de d'abril de 2010, en el número 84, si voleu